Al Cementeri General de València apenes es poden comptar amb els dits de les mans les dones que sobreeixiren per un motiu o un altre. És a causa de la seva posició social, que durant molt de temps els va impedir desenvolupar habilitats fora del que seria una bona i abnegada esposa, tal i com figuren en alguns dels epitafis del segle XIX. En esta ruta, que forma part del Museu del Silenci, es ret homenatge a dones que sí que aconseguiren tindre un paper destacat en la història. Muchos de los visitantes, especialmente mujeres, preguntan si hay mujeres ilustres enterradas en este Cementerio General de Valencia. Hay pocas, pero las siguientes son aquellas que sobresalieron por uno u otro motivo en las épocas en que vivieron. Este es el nicho de Luisa Esperón, una de las primeras fotógrafas establecidas en Valencia. Junto a su marido Antonio Ludovisi, regentaron un estudio ubicado en la calle Caballeros de Valencia. Luisa Esperón va ser una de les primeres fotògrafes professionals que va tindre la ciutat de València. Ella va treballar tota la vida amb el seu home Ludovici. Jean Catherine es va casar amb Antonio Ludovici i ambdós es van establir com a fotògrafs a València cap a 1863. L'any 1864 van obrir un estudi al carrer de Cavallers. El matrimoni va treballar a la ciutat fins al 1875 i van aconseguir una gran fortuna en l'exercici del retrat fotogràfic, gènere en el qual es van especialitzar. A mis espaldas, otra joya del Cementerio General de Valencia, el panteón de Virginia Dotres, una niña que falleció a los 15 años de edad, hija de unos potentados industriales del textil. A su muerte aquí, en este mismo lugar, se reunieron varios poetas para rendirle sentido homenaje. El panteó erigit a la memòria de Virginia Dotres és senzillament espectacular. La xiqueta poeta només tenia 15 anys quan va morir a causa d'unes febres tifoides en 1851. Els seus pares, pròspers comerciants, van manar construir aquest edifici d'inspiració hel·lenística amb marbres de Carrara. Va ser el segon monument funerari que es va construir en el Cementeri General de València. El monument es va portar peça a peça des d'Itàlia i s'ha documentat com a obra del famós escultor genovès Santo Varni. Otra mujer valenciana de fama internacional, Lucrecia Borja, más conocida como Lucrecia Borey, una cantante de ópera que actuó en Europa y sobre todo en América. Murió en Nueva York y dejó escrito que sus restos fueran depositados en Valencia. Des de Nova York van portar a València les restes mortals de Lucrecia Borey en 1960. Va ser una soprano d'èxit mundial que havia nascut a València el 24 de desembre de 1887. Des de molt jove va saber que volia ser cantant i va debutar en 1908. Va actuar en els més prestigiosos teatres d'Itàlia i d'Amèrica. No obstant, sempre va tindre el record cap a València. De fet, les seues restes van ser traslladades de Nova York i la comitiva que es va organitzar va eixir del Palau del Marquès de Dosaigües. Igualment, des de Castelló, va fer traslladar al Panteó de València les restes dels seus pares. Otra de las personas insignes de Valencia fue Mariana Conches, marquesa de San Juan, aquella que tanto tuvo que ver con la construcción del asilo de San Juan Bautista y especialmente la creación de los llamados Jardines de Monforte. Una altra benefactora de la ciutat va ser la marquesa de San Juan, que jau en este panteó al costat del seu marit i del seu fill. Ella va tindre molta vora en la construcció de l'asil de Sant Joan Baptista i sobretot en la instal·lació dels Jardins de Monforte. A la mort del seu únic fill, Juan Bautista Romero, es va sumir en una terrible depressió, tant que el marquès va adquirir un hort als afores de València per a construir un bell jardí dirigit per la seva esposa, a fi de mantenir-la ocupada i que recuperara la il·lusió perduda. Nicho 1501, aquel que encierra una bonita historia de amor. Emilia Vidal, la protagonista, que murió a los 18 años, él se llamaba Vicente García Valero e hizo lo imposible por costear este nicho.
Al llarg de tota la seva vida no va deixar d'enviar-li flors el dia de Tots Sants. Quan ja era ancià, no disposava de mitjans econòmics i un any, molt al seu pesar, no va poder enviar diners perquè arreglaren el nínxol d'Emília. Amb la seva dona va passar per una administració de loteria a Madrid i va veure en l'aparador diversos dècims del número 1501. Immediatament va recordar el nínxol del seu verdader amor i va adquirir un dels dècims. Li va tocar el premi de la grossa. Al final d'esta història, contada pel mateix Vicente en el seu llibre de memòries Pàgines del Pasado, ell va exclamar: «Tants anys enviant diners a la meua amada i ara és ella qui me'ls torna». Una de las mujeres que formó parte de la historia reciente de España, Amparo Meliá, viuda de Pablo Iglesias, fundador del PSOE. Ella vino aquí a Valencia, murió aquí y aquí fue enterrada. Amparo Meliá va néixer a València en 1860. Va ser la dona de Pablo Iglesias, fundador de la formació política Partit Socialista Obrer Espanyol. Diuen que els seus consells van ser determinants en el procedir de la seva parella, posteriorment marit, ja que es van unir en matrimoni en 1921. Anteriorment havia estat casada, però amb el temps va enviudar i va ser llavors quan es va casar novament amb Pablo Iglesias. Es va traslladar a València al començament de la Guerra Civil. Quasi cega, va morir en 1945 i fou soterrada al en aquell moment anomenat Cementeri Civil. Ni los más ostentosos panteones ricamente decorados con intrincados relieves, junto a las sencillas lápidas de inscripciones anónimas borradas por la erosión del olvido, trazan un desacuerdo ante el fin de la vida. Esta diferenciación está concebida por los que quedan. El oro se convierte en ceniza, los nombres desconocidos se remarcan y la guadaña, convertida en símbolo, recuerda la esencial igualdad. Estas son algunas de las historias de las personas que descansan en este cementerio municipal de Valencia, un lugar repleto de imágenes y sucesos que no debemos olvidar.